L'Ajuntament de Manresa reconeix que no es va explicar bé amb els usuaris del casal de la Font dels Capellans, ja que al final no perdran tant pati com es temien. Després de les públiques mostres d'indignació entre els usuaris del casal d'avis i treballadors de la residència de la Font dels Capellans de Manresa, perquè les obres de la nova variant de Manresa els deixaria gairebé sense jardí, el consistori manresà ha sortit al pas de les crítiques i assegura que el casal no perdrà metres quadrats per les obres de prolongació de l'avinguda dels Països Catalans. Aquí hem de reconèixer que no vam ser prou ni vam estar prou amatents al que podia acabar sent un problema, ni ho vam i per tant no ho vam explicar correctament. No vam preveure que aquesta afectació d'una part del jardí de la residència, si no s'explicava bé, podia generar un problema tal com ha estat. I a mi m'agradaria aclarir que, si bé és cert que el carrer Granollers, que és un carrer que és l'espina dorsal de la Font dels Capellans, i és imprescindible que vagi no només a connectar amb l'avinguda de la Font dels Països Catalans, sinó que després té continuïtat també cap al barri de les Cots, a través del carrer Rosa Sensat. Per tant, és fonamental que aquest carrer vagi a connectar amb l'avinguda dels Països Catalans. Això genera una afectació a una part del jardí de la residència, però aquest jardí, el planejament ja preveu que s'hi incorporen més terrenys, que ara no formen part de la finca. Quan els tècnics de l'obra els van clavar les estaques al jardí, els responsables de la residència i del casal van veure que perdrien bona part de l'espai de lleure que tenen tant per als avis com per als residents. Però l'Ajuntament de Manresa matisa que la transformació de l'emplaçament comportarà que el geriàtric guanyi nous espais i que no perdi metres quadrats, ja que l'afectació es compensa per la incorporació de terrenys que actualment no formen part de l'actual límit de la residència. Amb la qual cosa es conforma un nou àmbit del que és la residència. Tot l'espai que circumda de la residència quedarà urbanitzat, cosa que ara no passava, amb voreres, serà més accessible, estarà més connectat als barris, i s'incorporen en el jardí doncs nous espais. I el que estem treballant ara és perquè aquest jardí doncs pugui quedar perfectament configurat i arreglat, i si pot ser millorat, doncs conjuntament amb les obres de l'avinguda. D'aquí a un any ja es podrà circular per la prolongació de l'avinguda Països Catalans de Manresa.